I moltes gràcies per que un dissabte de gener a les 10 del matí, que segurament convidava a llevar-se una mica més tard, fa que estigueu aquí per un bon motiu, això sí. Per tant, agrair-vos la vostra assistència, començar per agrair la presència del president del Consell de l'Advocacia de Catalunya i degà del Col·legi d'Advocats de Girona, el degà del Col·legi d'Advocats de Vic, de Granollers, la representant del Col·legi d'Advocats de Barcelona, la jutge degana dels jutjats de Barcelona, el president de l'Associació Catalana Pro Justícia de Pau, el representant de la Federació de Municipis de Catalunya i el representant del Col·legi de Notaris i a tots els que m'he deixat, molt benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics. Comencem donant-vos la benvinguda i qui ho farà en primer lloc és el director del Centre d'Estudis Jurídics, el senyor Gabriel Capilla. Gràcies, conseller. Bon dia a tothom, bon dia, director de Dret i Entitats Jurídiques. Jo seré incapaç de relacionar totes les autoritats i assistents que hi ha a la sala. Benvinguts tots, ben trobats. Amb un dissabte, com deia el conseller, és un dissabte plujós, però em sembla que avui no ens escaparem de la pluja. Posa a pluja idees que aquesta no cal posar per aigües, és més, no s'ha de posar per aigües perquè ens ha d'empapar, en definitiva, perquè tinguem, ens sensibilitzem, que no cal pels assistents que tenim a aquesta sala, però que encara la pluja de la mediació i de les experiències de mediació ens cali més. Com deia, benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. El centre, dilluns passat, en ocasió d'una conferència que vam tenir en matèria també de mediació, es va posar de relleu en el sentit que el centre ha fet moltes activitats en pro de la mediació i està molt atent a qualsevol novetat i sempre predisposat en aquest sentit. Jo fa 8 mesos que estic a aquest lloc i no puc fer més que tenir una continuïtat en aquest sentit, perquè forma part del programa d'actuació d'aquest departament potenciar, i és un objectiu estratègic, la potenciació de la mediació, i per convenciment, i en aquest cas per el programa mateix del departament, el centre continuarà impulsant i continuarà participant en tot el que sigui la difusió en matèria de mediació, la difusió, la formació, l'aprenentatge i fins i tot la recerca. Aquest element el posaria també amb cert valor, potenciar també la recerca en matèria de mediació, i més en un àmbit en què l'experiència casuística pot aportar moltes dades, les dades poden aportar a reflexions, reflexions a conclusions i les conclusions a accions polítiques o accions de govern concretes. Animo, en definitiva, a que m'aporteu idees, en aquest cas, al centre d'estudis, perquè en aquest laboratori d'idees, que és el propi centre d'estudis jurídics, puguem pensar línies de recerca per millorar les polítiques públiques en aquesta matèria. A més, la mediació, el mes de desembre, vam tenir ocasió de fer una jornada sobre la mediació en l'àmbit administratiu, és a dir, obrim noves portes, obrim nous camps aquesta eina alternativa de solució de conflictes. Bé, no em vull allargar més, moltes gràcies per ser aquí, tenim un dia intens, un matí intens, singular en quant al plantejament de la pluja d'idees i signatures també de convenis i també una actuació final de la coral del departament. A partir d'aquí, gaudiu del matí i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics. Gràcies. Moltes gràcies, director. Ara té la paraula el senyor Xavier Bernadí, director general de Dret i Entitats Jurídiques i responsable del Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya. Moltes gràcies, conseller. Ara just fa un any, amb el conseller, celebràvem l'acte commemoratiu del Dia Europeu de la Mediació en un dia que recordo com un dia molt especial. Molt especial d'una banda perquè, si no recordo malament, va ser el primer acte en què participàvem oficialment, el primer acte públic del Departament de Justícia, al qual acudia el conseller i jo el podia acompanyar, i d'altra banda també perquè el Centre de Mediació en Dret Privat, amb la seva directora al capdavant, la senyora Rosa Torra, que finalment avui per un problema de salut s'ha hagut d'excusar, però us fa arribar a la seva salutació més cordial, la Rosa Torra i el personal del centre van organitzar un acte molt i molt original, que no explicaré, però que només diré, alguns ho recordareu, que va acabar amb tot el públic ballant a ritme de gospel de manera entusiàstica, cosa que ens va
ens va sorprendre i impressionar gratament. Des d'aleshores ençà, és a dir, en aquest darrer any que ja ha passat, hem mirat de fer el màxim de coses que teníem a la mà a favor de la mediació. D'una banda, donar tants senyals com hem pogut del nostre compromís, de la nostra aposta del departament per la mediació, i d'altra banda, iniciar i en alguns casos ja començar a culminar algunes accions per promoure-la. També hem pogut constatar que, no obstant els avantatges claríssims i nombrosos que té la mediació enfront d'altres formes de resoldre els conflictes i que tots coneixem, malgrat aquests claríssims avantatges, la mediació no ha acabat d'arrencar, no ha arrencat suficientment, ni en aquest país ni fora. A tota Europa constatem, per tant, una situació d'un cert estancament o, com deia el senyor Rodort aquest dilluns, quan iniciàvem la Setmana Catalana d'Actes de Mediació, una certa crisi de creixement. Aquesta constatació ens ha portat a una segona, i és que hem de seguir treballant i fent-ho molt fort, però que no ho podem fer de cap manera, no ho podem fer sols, sinó que ho hem de fer de la mà, formant part i reforçant una xarxa, aquesta xarxa que ja existeix d'institucions públiques i privades que fa temps que treballen per la mediació. I l'acte d'avui volia ser una manifestació d'aquest desig que tenim de treballar amb xarxa i d'aquesta sort de comptar amb tantes persones que amb tantes institucions diverses hi estan impulsant. I és per això que tenim aquesta sort avui de comptar amb 16 experts i professionals de l'àmbit de la mediació, de firmar aquest conveni amb l'agrupació que agrupa els jutges de pau de Catalunya i de fer aquestes adhesions de diverses institucions al manifest. Acabo molt ràpidament únicament expressant el meu agraïment, en particular, no únicament a totes les persones del Departament de Justícia que han col·laborat en l'organització d'aquest acte, especialment els de la Direcció General i el Centre de Mediació, sinó també de manera molt particular al director del Centre d'Estudis Jurídics i el seu personal que també ha col·laborat, com sempre, personal de protocol, de premsa, tot el departament s'ha implicat en aquest acte commemoratiu. El meu agraïment especial, però, a aquests experts, a aquests professionals de la mediació que han acceptat, com deia el conseller, un dissabte plujós aquí amb nosaltres per parlar molt poc, però per explicar-nos un cas, una experiència, una proposta en matèria de mediació. El senyor Josep Fiter, tècnic del Centre de Mediació, que ens farà de conductor d'aquest acte, a la Coral de Justícia, com deia el director del Centre d'Estudis Jurídics, en el seu primer acte públic fora de la intimitat del Departament de Justícia, crec que és així, i que ens permetrà fer un tancament excel·lent d'aquest acte, i lògicament a tots vostès per la seva assistència i participació en aquest acte. Gràcies. Molt bé. Doncs, si us sembla, comencem amb el que segur que serà de gran utilitat, que és aquesta pluja d'idees, i pensem tots els que estem aquí que hem de continuar treballant en forjar i en centrar encara més la cultura de la mediació, i pensem que més enllà d'explicar-ne les bondats en abstracte, l'exercici positiu que podem fer aquest matí és predicar amb l'exemple i veure exemples d'èxit en la mediació que segurament ens ajudaran, primer, a confiar, no en els que estem aquí, que això crec que deu estar fora de dubte, a confiar en la mediació com una bona eina per resoldre conflictes, i sobretot a poder exhibir davant de ciutadans que puguin pensar que això és una solució d'escassa eficàcia, doncs que puguin constatar com la mediació, si alguna virtut té, és que segurament és la millor eina per resoldre qüestions complexes. Per tant, esperem que d'aquí una estona, quan la jornada s'acabi, tinguem la sensació que ha valgut la pena llevar-se d'hora un dissabte de gener.